Unes breus paraules introductòries per passar la paraula tot seguit al senyor Xavier Forcadell, coordinador general de la Diputació de Barcelona, Enric Prat de la Riba, home de pensament, d'acció i de govern. És un dia important per a la Diputació de Barcelona perquè fem homenatge a qui va ser president de la Diputació i primer president de la Mancomunitat de Catalunya. De la mà d'Enric Prat de la Riba, Catalunya va recuperar la primera institució nacional 200 anys més tard, justament, des de 1714 al 1914, després de 200 anys del decret de Nova Planta. La Mancomunitat, com sabem, va ser una institució modesta en mitjans, però ambiciosa en els seus objectius. I molt probablement podem dir que sense la Mancomunitat, la Generalitat Republicana, la Generalitat recuperada el 1931, no hagués estat el que realment va ser. Entre altres coses, la Mancomunitat va representar el desig, la voluntat de recuperar l'autogovern, el desig d'autogovernar-nos. Jo penso que avui, naturalment, hem de recordar aquests dies excepcionals que estem vivint, amb mig govern de la Generalitat a la presó i mig govern a l'exili, a Brussel·les, amb el president de la Generalitat al capdavant i amb una administració de la Generalitat intervinguda econòmicament i políticament. Enric Prat de la Riba, com sabem, va ser un home polièdric en el que cal destacar diferents aspectes. Prat de la Riba, ideòleg, Prat de la Riba, polític, Prat de la Riba, president de la Mancomunitat. És per això que hem volgut organitzar i presentar aquest seminari, que tot just començarem en breus minuts, en aquesta triple vessant i per aquest ordre cronològic. En primer lloc, destacarem l'aspecte de Prat de la Riba com a home d'idees, com a ideòleg, com un dels primers pensadors del catalanisme polític. Ell al capdavant de la veu de Catalunya i sobretot després com a autor de la nacionalitat catalana. I hem volgut encarregar aquesta primera ponència al senyor professor Albert Balcells, que ens acompanya, que és una de les autoritats del nostre país en Mancomunitat i en Prat de la Riba. La segona ponència anirà a càrrec del professor Isidre Moles i centrarà el seu aspecte en el Prat de la Riba polític. Prat de la Riba com a líder de la Lliga, el primer partit modern de Catalunya i líder indiscutible d'aquesta formació política. A continuació parlaran els professors Xavier Forcadell, que m'acompanya, i el professor Jordi Casases, centrant la seva activitat en Prat de la Riba com a president de la Mancomunitat, president d'aquesta primera institució que comentàvem fa un moment. A continuació el Francesc Canosa parlarà a la tarda, primera ponència de la tarda, de la Mancomunitat com una institució pensada en els mitjans i pels mitjans de comunicació. Ell m'explicava aquesta modernitat de la institució també a l'època, ara fa més de 100 anys, que ja va ser pensada en i pels mitjans de comunicació. Bé, i tot seguit hi haurà una taula rodona formada pels professors Joan Lluís Pérez Francesc, Manuel Pérez Nes Pereira, Gemma Rubí i Vicenç Villatoro, i la cloenda del seminari anirà a càrrec de la presidenta de la Diputació, senyora Mercè Conesa. Tot això anirà amb una introducció prèvia de la primera ponència de l'Enric Pujol, que li vam comentar quan estàvem pensant aquest seminari, que ja fa uns quants mesos, el sentit de la Mancomunitat. La Mancomunitat no neix com un bolet, no neix d'un dia per un altre, sinó que és fruit d'un procés d'elaboració i de recuperació del nostre país, recuperació que va ser econòmica, en primer lloc, i per aquest ordre, en el món de l'agricultura, acabat en el comerç i posteriorment en la indústria, primer paquet, recuperació econòmica, posteriorment recuperació cultural, a través de la Renaixença, recuperar la llengua, la cultura, recuperar la identitat, i finalment la clau de volta d'aquest procés, el naixement del catalanisme polític, recuperació d'aquest projecte que conclou aquestes dues idees precedents, l'econòmica i la cultural. Els tres eixos de la Mancomunitat, com sabem, va ser fomentar el progrés econòmic, carreteres, ferrocarril, xarxa telefònica, a cada poble una carretera, un telèfon, en primer lloc. En segon lloc, apostar per la formació, per la cultura, augmentar el nivell cultural de les persones. Un altre lema de la Mancomunitat era a cada poble una escola, a cada capital de comarca un museu. El tercer eix,
El tercer gran objectiu d'aquesta institució de Mancomunitat va ser les polítiques socials. A cada capital de comarca, un hospital. Però cal destacar un quart eix, que era la funció simbòlica, com dèiem anteriorment. Aquesta voluntat de recuperar l'autogovern de Catalunya, aquesta voluntat de decidir a casa nostra el màxim de coses possibles pel nostre país. Bé, finalment, el sentit de les commemoracions. Per què fem aquest seminari? Per què commemorem aquestes dates rodones? No? Com sabeu, és el centenari de la mort del primer president de la Mancomunitat, d'Enric Prat de la Riba. Per què commemorem? Doncs que commemorem per donar a conèixer a les noves generacions persones o fets rellevants del nostre país, en primer lloc. En segon lloc, per revisitar-lo, per veure'l des de múltiples òptiques. I per aflorar també la complexitat, en aquest cas, del personatge i del moment polític, sobretot del moment polític que vivia el nostre país al finals del XIX i començament del segle XX. I sobretot també perquè la realitat sempre és molt més complexa de com l'ha explicat la història. Finalment, hi ha aquella frase que penso que és molt adequada per un seminari com el d'avui, que és aquella frase que diu la història no ho explica tot, però sense la història no s'entén pràcticament res. Penso que el que avui explicarem és d'una vigència molt gran pel nostre país, malgrat les grans transformacions que ha viscut la nostra societat al llarg d'aquests anys. Moltes gràcies i Xavier, tens la paraula. Gràcies. Molt bon dia a tots i a totes. Gràcies per aquestes paraules també introductòries, Quim. Bé, només des d'una perspectiva i des d'una visió ara eminentment més institucional, si vostès volen, en la mesura que, com s'ha dit al llarg del programa, tindré també l'oportunitat d'expressar alguna altra cosa en relativa al projecte de la Mancomunitat, em permetran que aquestes primeres paraules més introductòries, més institucionals, reitero, serveixin per enmarcar el per què avui estem aquí, tal com s'ha precedit ja en aquest ús de la paraula, però sobretot també per contextualitzar-ho en el conjunt de commemoracions en què aquesta institució hi està clarament compromesa. I no ho podria fer si no fos obligat vincular-ho i lligar-ho a una commemoració que aquesta casa, d'una forma preeminent i d'una forma absolutament, diguem-ne, entusiasta, inicia l'any 2014 amb la commemoració llavors de la Mancomunitat en el seu conjunt. Aquesta sala, per exemple, que avui ens ocupa, aquesta part del vestíbul d'aquesta institució, que no és obra de la Mancomunitat, però sí és obra d'algú que va ser president de la Mancomunitat, com fou el president Puig i Cadafal, va acollir durant molt temps una exposició vinculada justament a tota l'obra de la Mancomunitat, de la mà i la coordinació del propi professor Balcells, però varen ser tot un conjunt d'actes i tot un conjunt de publicacions i de, en aquell sentit, diguem-ne, de reivindicació de la tasca i d'actualització també des de la perspectiva doctrinal, pedagògica, etcètera, de la tasca de la Mancomunitat. Ho varen fer certament en un any en què hi havia una altra commemoració, que era la del tricentenari, i també en un any en què la càrrega emocional o èpica del discurs sovint anava també, en certa manera, agafant una mica més, si vostès volen, de capdavantera. Però això en absolut el que va acabar suposant fou que per aquesta casa, per al govern del país, per al conjunt de les diputacions, aquesta diguem-ne efemèride, la celebració d'aquesta efemèride no tingués el seu relleu propi. I justament el que estem fent avui, amb bona lògica, entronca també amb aquesta perspectiva més de commemoracions. Aquest any, aquests darrers any i mig, si vostès volen, n'ha estat diguem-ne farcida de diverses commemoracions, i aquesta casa no ha volgut estar-ne al marge per una qüestió bàsica, perquè forma part d'una forma més o menys directa, en la gran majoria d'elles directíssima, de la història recent d'aquest país. No s'explica els últims 100-150 anys d'aquest país sense la presència institucional de la Diputació de Barcelona. En moments absolutament complexos, en moments absolutament difícils per al nostre autogovern, després per l'absència del seu autogovern i després per ajudar a retornar aquest autogovern. I això és el que ha fet que en aquests darrers anys la Diputació, i en aquest darrer any en particular,
doncs hagi estat amatent i hagi participat també de manera directa amb la celebració de l'aniversari també del president Puig i Cadafalch, que no va ser pròpiament president de la Diputació de Barcelona, però sí de la Mancomunitat i sí, per tant, també continuador d'aquesta obra que s'iniciava, que tenia el germen a l'entorn d'aquesta idea política, cultural i d'aquesta idea de govern. També des d'aquesta perspectiva hem estat participant i estem participant d'una altra commemoració, com és la de, anterior en el temps, si vostès volen, la del 125 aniversari de les bases de Manresa. Justament ahir tancàvem el dia, diguem-ne, a Manresa, al Saló de Sessions, doncs fent també tres conferències, diguem-ne, a l'entorn del que significaven les bases de Manresa, on, per cert, ja hi havia un joveníssim secretari d'aquestes bases que portava per nom Enric Prat de la Riba i que aquest projecte, doncs, en certa manera, des d'un punt de vista més intel·lectual, l'acabaria entroncant a partir de l'any 7 amb la presidència de la Diputació i després de la Mancomunitat. I molt més, diguem-ne, proper en el temps, aquesta casa ha participat i participa també activament en una altra efemèride que es commemora, que és la del 40è aniversari del retorn del president Tarradellas. De fet, fins aquesta setmana passada, justament aquest vestíbul n'acollia també una exposició. I ho feia per què? Doncs perquè vostès recorden i saben perfectament que el president Tarradellas, en el moment del seu retorn a Catalunya, ho fa amb aquesta doble condició, president de la Generalitat provisional, se li deia llavors, després els autors han criticat més aquesta expressió provisional, diguem-ne, president de la Generalitat Provisional, però ho feia també amb el barret, i jo diria que des d'un punt de vista de govern, sobretot ho feia amb el barret de president de la Diputació de Barcelona. I finalment, doncs entronca també amb aquesta celebració del centenari de la mort del president Prat de la Riba. L'acte central el vàrem celebrar el dia 1 d'agost a la plaça de Castellterçol, i ho dic aquí perquè veig representants de l'Ajuntament que ens acompanyaven en un acte que va presidir el molt honorable president Puigdemont, on hi va participar l'excel·lentíssima presidenta de la Diputació i tot un conjunt de representació institucional. Han hagut diferents actes també a l'entorn d'aquesta efemèride, han hagut i s'estan treballant algunes també publicacions i materials de difusió, jo n'he tret dos ara, diguem-ne, baixant molt ràpids, un conjunt de ponències elaborat per la Societat Catalana d'Estudis Jurídics de l'Institut d'Estudis Catalans, un número extraordinari que encara ni s'ha presentat, que acaba de sortir del forn de la Revista de Catalunya, portant l'activitat divulgadora des d'aquesta perspectiva de l'obra de Prat i continua sent, però no s'entendria des de la perspectiva institucional, insisteixo, si no ho lliguéssim també amb aquesta commemoració de la Mancomunitat. No m'estaré a dir que la data és complexa, ho és des de la perspectiva institucional, ho és perquè també l'agenda mediàtica el que fa, i no pot ser d'una altra manera, és expressar la gravetat institucional en què aquest país està vivint aquests dies, però també cert és que aquest país no pot parar la seva activitat i molt menys l'activitat de difusió. Però també l'elecció d'aquesta data, que fins i tot institucionalment ens cau en una setmana complexa a nivell de gestió, demà hi ha plenari, aprovació de pressupostos, per tant, és una setmana feixuga des d'aquesta perspectiva, tampoc és atzarosa. És una data que coincideix també en un dia com avui clau perquè esdevé la data de naixement del president Prat de la Riba, diguem-ne, aquest 29 de novembre. Per tant, diguem-ne, la data tampoc ha estat triada, diguem-ne, d'una forma que no fos justament pensada. Jo no els hi parlaré del contingut del programa perquè s'ha fet només una pinzellada. Crec que retrata d'una forma molt encertada les diferents visions d'un personatge històric polièdric, d'un personatge històric complet. És difícil trobar en un mateix personatge històric una triple vessant, un home que pensa, un home que executa i un home que alhora que pensa i executa deixa llegat i pòsit intel·lectual d'allò que pensa, d'allò que fa, però sobretot deixa un pòsit a les noves generacions. El professor Canosa, que avui intervindrà, acostuma a dir una frase que crec que serveix per cloure aquestes paraules. Diu, tota l'obra de la Mancomunitat, iniciada per Prat, encara perdura, encara és dempeus. Vol dir que l'obra de Prat, que l'obra de la Mancomunitat, no era una obra ideològica només, no era una obra de discurs, era una obra de fets. Era un moment en què probablement es parlava poc i es feia molt. No crec que avui hi hagi un millor llegat. Moltes gràcies.